Ara fa 4 anys, el canvi s'acostava a Llagostera. La CUP Alternativa, que feia poc que havia nascut, es definia com a motor de canvi i es proposava entrar amb força a l'Ajuntament. Què se n'ha fet d'aquell motor i d'aquells bons propòsits? Doncs van entrar i amb força. I no han parat de treballar per transformar la realitat llagosterenca des de les seves regidories a l'equip de govern, d'obrir nous camins i de sembrar motius d'esperança en un futur millor. Però això ens està quedant molt cursi, no? Però és el que hi ha, és tot real. Nois, concretem. No anem sobrats de temps. Voleu dir que no quedaria bé fer alguna cosa així com un grafiti? De sembrar, us deia, motius d'esperança en un futur millor. I sempre col·lectivament. No tot ha estat fàcil. I aquests 4 anys, què us hem de dir? Però i tant si hem avançat. Tenim un servei d'habitatge que treballa per aquest dret. I en habitatge social hem passat de 3 a superar els 30. S'han posat els drets socials al centre. Per exemple, amb beques universals per garantir la igualtat d'oportunitats de nens i adolescents. La nova regidoria de feminismes ha redactat participativament un ambiciós pla d'igualtat. S'ha transformat la gestió de residus. Hem aconseguit un 83% de selecció d'escombraries i generem un terç menys de rebuig. Comptem amb una oferta i activitat cultural renovada i envejable. També s'ha recuperat la gestió pública de serveis. S'ha impulsat l'autoproducció energètica, també la col·lectiva. Però ara hi ha un nou repte i una nova oportunitat. Poder continuar tota aquesta feina i poder fer-ne encara molta més. El col·lectiu és a punt, amb més gent, més experiència i disposats a guanyar. Només ens cal una cosa. Més força.